Aquest dilluns, la part de l'Institut Carles Vallbona s'ha transformat en una mena de dispensari improvisat. Alumnes del segon curs de gestió de vendes i espais comercials han participat en un programa d'aprenentatge i servei a la comunitat, tot aprofitant l'organització d'una campanya de donació de sang. Un projecte que s'ha fet en col·laboració amb el Banc de Sang i Teixits. Portem un mes treballant amb aquesta campanya i esperem o desitgem mínimament arribar a les 65 persones, als 65 donants. Els alumnes s'han organitzat en minigrups i una part tenien encomanada la tasca de fer publicitat d'aquesta capta, que tenia un caràcter solidari. Les primeres impressions han estat altament positives. De moment la participació està sent bastant alta, ens esperàvem molt menys, en 45 minuts hem arribat a les 30 persones, o sigui, està superbé, i esperem que la gent s'animi i continuï venint, i si no és aquí, que sigui en un altre indret, però sisplau, que donin. Al llarg de l'any, l'Institut Carles Vallbona ja acull captes de sang, una donació que ara torna a ser molt necessària per incrementar les reserves després de la disminució provocada en part per la passa de grip d'aquestes darreres setmanes.